Soc José María Corell, soc de Foios, tinc 70 anys, un jubilat està en la seva maduresa de la vida, quan ha sigut capaç de valorar què és el que té molt de valor i què són coses que al principi, quan eres jove, dones gran importància, i entonces, diríem, en aquest moment jo estic convençut, perquè l'experiència m'ho diu, que els jubilats tenen molt que aportar a una societat, diríem, que està estructurada d'un modo en què el mercat, diríem, és l'amo i la gent marginal continua sent molta. Vaig estar en ell en dues ocasions que no havia manera de que ni s'expressara, ni tenia ganes ni volia. Jo vaig insistir, primer, no parlava ell, parlava jo de quina havia sigut la meva vida, què havia fet, què és el que volia fer. Va fer el que jo havia fet en ell, explicar-me la seva vida des que era xicotet, per els camins que havia passat. A vegades costa que es comenci, però escoltar-los, sols escoltar-los, ja es comença a alliberar-los dels seus problemes i les seues dificultats. Al parlar en ell, al buscar quines coses el motiven, quan te dones compte que la confiança en ell, l'amistat en ell, té un pes que fa que vulgui eixir de si mateixa per exemple, atrevir-se a plantejar-se modos i mètodes de superar aquest problema. A mi això, cada vegada i cada pas important que dona ahir, me produeix una gran felicitat i ell ho nota, és a dir, en la meva expressió, en el meu agraïment a l'esforç que ha fet, i això jo crec que es contagia. Això, d'un modo o altre, és el que dos amics peguen un pas i ells se sent acompanyats. I ahir els jubilats, igual que els jóvens, però els jubilats sobretot que tenen temps, dedicar un poquet de temps a estar en la gent més fotuda, més marginal, això és una cosa, diríem, que ompli a qui a vegades li sobra el temps i ompli a qui el necessita el temps de companyia, d'acostament. La majoria dels voluntaris del casal són gent major, s'està començant a introduir gent més jove, però té un sentit, i és que, en el fons, la gent major que ha sigut activa, que ha tingut ideals, que ha tingut, diríem, ganes d'estar en els demés, necessita continuar fent-ho. Som conscients, els voluntaris, que portem ganes de parlar en ells, de comunicar-nos, d'ajudar-los, d'acompanyar-los i de que entenguen la importància que pot tindre el que tinguen motius per a eixir d'allí i per a reformar-se, que és l'objectiu de la càrcel. El que passa és que la càrcel és una càrcel molt opaca, que té les coses bones i les coses males, però sobretot el que és important és que ells se senten acompanyats i jo noto que tenen motivacions per a buscar i per a eixir de la situació mala en la que han entrat. A mi això me motiva, jo em dono compte que a mi em donen ells més que jo els dono a ells, i això és un sentit de la germanor que a mi m'ompli i que em fa feliç.